L'última ponència, la del Jordi Soler, participació ciutadana en projectes municipals, el director d'operacions d'eCrowd. Aquí tens això. Hola, bon dia a tothom. Abans que res, donar les gràcies a tot l'equip de Rubi Brilla i expressar la meva admiració per tot el que fan. Tant de bo tots els municipis iguals o més grans hi hagués la mateixa sensibilitat en aquests casos. Jo, que ja és tard i anem fora de temps, us vinc a parlar de participació. Participació en forma financera. Bé, què és això? Doncs es tracta de fer servir un servei nou perquè es tirin endavant projectes d'autoconsum i us explicaré dos casos molt concrets d'un municipi i d'una comunitat de propietaris, dos casos molt concrets i molt recents. Aquí es tracta de fer servir, es tracta de fer servir una eina nova relativament, això és una personalitat jurídica, una eina jurídica que es va crear el 2015, que és la plataforma de finançament participatiu. No és un banc, és una web, per simplificar-ho, que posa en contacte algú que té un projecte per finançar amb gent que té diners, pocs o molts, per finançar-los. Es tracta de fer això. Es tracta de buscar el finançament a través de gent i no a través de bancs ni de fons d'inversió. Al final es tracta de que les persones físiques es converteixin, en lloc de dipositaris de diners al banc, es converteixin en petits bancs que donen préstecs, petits préstecs amb un projecte i cobren quotes. Des del punt de vista d'un particular és un canvi de paradigma total. En lloc de pagar una quota, cobres una quota. Llavors, parlem del tema de finançar projectes municipals. Imagineu-vos un ajuntament que el que vol és posar autoconsum en un equipament municipal i vol fer partícip d'aquest projecte a la ciutadania del seu poble, de la seva ciutat. Aquí es tracta de fer una campanya. Anem a fer una moguda, anem a fer-ho entre tots i anem a dir, fent servir el servei de la plataforma per fer-ho entre la gent dels propis veïns. I com ho farem, això? Doncs es tracta que l'Ajuntament com a tal defineixi un equipament o un lloc en el qual vol posar aquesta instal·lació d'autoconsum, defineixi unes quantitats i digui, bueno, senyors, anem a fer-ho nosaltres mateixos. L'Ajuntament podria demanar un préstec a un banc, doncs aquests mateixos interessos que podria pagar en el banc els pagaré als meus propis veïns. Aquest és el model, dels propis veïns que vulguin participar en el projecte. I us explicaré un cas molt clar que vam fer a l'Ajuntament de Barcelona en el mes d'abril a través de l'empresa pública Tersa, que és l'empresa que porta la comercialitzadora Barcelona Energia. És l'empresa que té totes les instal·lacions d'energia solar de Barcelona, inclosa la pèrgola famosa aquesta del fòrum. Aquí què van fer? Es van contactar amb nosaltres i el que van dir és volem fer una instal·lació i van dir agafarem el centre cívic Sant Agustí, és un edifici antic, amb una coberta, això està protegit, i anem a fer una campanya. Volem finançar un projecte de 105.000 euros i amb unes característiques. Volem que sigui màxim 3.000 euros per persona. Volem que es doni prioritat a la gent de Barcelona, tot i que no sigui restrictiu en aquest sentit. I hi havia, en aquest sentit, el dubte que hi ha una regulació a nivell de l'Estat, això els que veniu d'ajuntaments, que he vist que n'hi ha bastants, que diu que si un ajuntament demana un préstec a un banc, hi ha un tipus d'interès màxim que ho pot pagar. Això és una legislació que va sortir a l'època de la crisi, diguem-ne, per protegir els ajuntaments dels bancs que cobraven interessos massa alts. Això, des del punt de vista de finançament col·lectiu, que és el que estem parlant aquí, era un hàndicap, perquè en aquest cas era un préstec a 5 anys i la regulació de l'Estat diu un préstec a 5 anys per a un ajuntament, el tipus d'interès màxim és el 0,95. La pregunta i el dubte i el terreny explorat era invertiran els veïns de Barcelona el 0,95 en un projecte d'autoconsum de la seva pròpia ciutat? I la resposta va ser que sí. Vam provar-ho, després d'anys de parlar, anys amb la gent de l'Agència d'Energia de Barcelona, i vam aconseguir llançar el projecte i va ser que sí. Teníem el dubte, això la gent posarà diners? I sí, la gent vam posar diners i en 11 dies ja teníem recollits els 105.000 euros aportats per 166 persones, la immensa majoria de Barcelona, que van decidir que, ostres, jo trauré
encara que sigui 50 euros que tinc al banc al zero, i els posaré amb aquest préstec col·lectiu, que el que farem és que entre tots finançarem aquest projecte. Al final, la plataforma el que fa és convertir 166 préstecs individuals en un préstec col·lectiu i finançar el projecte. A partir del moment que el projecte està finançat, la nostra feina com a plataforma és la inversa. Un cop cada 6 mesos, en aquest cas, són quotes semestrals, un cop cada 6 mesos, l'Ajuntament, a través de l'empresa aquesta pública terça, paga la quota i nosaltres, com a plataforma, la repartim entre els 166 inversors en proporció directa al que va posar cadascú. Com es va fer la campanya? Doncs la difusió la va fer amb una campanya de Twitter a l'Ajuntament. L'Ajuntament de Barcelona té molts comptes de Twitter, hi ha alguns de molt importants, però el que es va fer és comunicar a la gent via campanyes de Twitter que hi havia aquesta possibilitat d'invertir en aquest projecte. Se li va posar un nom, en aquest cas Comparteix el Sol, per fer un hashtag i fer-ho tot per Twitter, i va anar bé. I després, en el que és el tema legal, insisteixo per la gent que sou d'ajuntaments, és que això es va separar en 3 coses molt diferents. Una cosa és el préstec que donen les persones a l'Ajuntament, és un préstec, és el mateix préstec que es podria donar d'un banc, l'únic que en lloc de venir d'un banc venia de 166 persones, i hi havia la licitació de la instal·lació, que era una instal·lació que per l'import s'havia de licitar, i la novetat mundial, com a mínim a nivell d'Espanya, és que per primera vegada el servei del finançament col·lectiu es va licitar. És a dir, jo, Ajuntament, necessito algú que em faci el servei d'agrupar 166 préstecs individuals en un sol préstec col·lectiu i que després s'encarregui durant 5 anys de cobrar les quotes i repartir-les. Qui ho vol fer això? Doncs concurs públic. Vam fer un concurs públic. Us recordo que ha sortit abans el logo de la CNMV perquè les plataformes que treballen han de tenir llicència de la CNMV. Som un sector molt regulat. Doncs què es va demanar? Senyors que tinguin llicència de la CNMV per fer aquest servei de finançament col·lectiu, presenteu-vos al concurs. És la primera vegada que es feia i va funcionar molt bé. Tornem-hi. Llavors, a l'Ajuntament el que ha aconseguit amb això és fer una nova fórmula de participació ciutadana en la que li ha ofert als seus propis veïns que participin, s'impliquin en el foment de l'autoconsum de la transició energètica a nivell municipal i, a més, participin de manera financera. És a dir, treu-te els diners de la butxaca, me'ls deixes a mi i no li deixes en el banc. Aprofito, ja que estem aquí, doncs parlaré també d'un cas del Manel Romero de Sud, ha parlat abans de temes de comunitats de propietaris, doncs dic que això també es pot fer servir per comunitats de propietaris i encaixa molt bé. Una comunitat de propietaris pot demanar un préstec col·lectiu a través de la plataforma per fer una instal·lació d'autoconsum o per fer qualsevol altra obra o reforma. En aquest cas, us explico, hem fet ara recentment un cas, això és el carrer Huelva 108, allà a la Gran Via, una comunitat molt gran, 160 habitatges, amb una coberta molt xula. Aquesta és la coberta de la comunitat, una sobrecoberta molt gran, i aquí el que es va fer és una instal·lació de 27 quilowatts i la gràcia és que ho vam publicar. Ho vam publicar a la web i aquí va participar una enginyeria que estava molt motivada en aquest cas i aquest senyor, Finques Gallardo, al que li hem de fer un monument perquè com a administrador de finques és el que va fer el catalitzador. Va dir, ostres, això del finançament col·lectiu m'interessa, m'agrada, això de l'autoconsum jo ho vull promoure entre les meves comunitats administrades, per això dic que se li ha de fer un monument a aquest senyor, i per tant anem a muntar-ho, i és el que vam fer amb ells. A partir d'aquí es va publicar el préstec, aquí fins i tot vam afegir una característica nova, és això d'aquí, quilòmetre zero. Durant la primera setmana del període de recaptació del préstec a la web, només podien invertir veïns de l'Escala que havien rebut un correu de l'administrador de finques. O sigui, aquells veïns que si s'hagués finançat això amb una derrama, paraula maldita per a les comunitats de propietaris, aquells que podien haver pagat una derrama, doncs aquells, si volien, podien participar com a prestataris en el projecte. Els que no volien o no podien participar en la derrama,
El que se'ls va fer és, durant aquests 3 anys, tindran un increment de la quota mensual de la comunitat de 15 euros al mes. Amb aquests 15 euros la comunitat els recapta i pot pagar el préstec de col·lectiu en aquestes 107 persones que els han donat a través de la nostra plataforma. I després l'altra restricció és que es va dir anem a fer màxim 1.000 euros per persona. El que volem és que sigui un préstec col·lectiu. No volem que vingui una persona, posi els 30.000 euros, volem que sigui una cosa de participació ciutadana. I ho vam fer, va funcionar, i en aquest cas, fins i tot en 4 dies, des que ja es va obrir, primer vam fer una setmana per la comunitat, els que van voler van invertir, i quan ho vam obrir a internet, a la plataforma tenim 4.000 persones registrades, doncs en 4 dies teníem el préstec subscrit. He volgut anar molt ràpid, però la idea és aquesta. Hi ha una modalitat de finançament col·lectiu que serveix per a ajuntaments i serveix per comunitats de propietaris i també serveix per petites empreses, per comunitats cooperatives, però és una nova fórmula que el que aconsegueix és que entre molts financem projectes, en aquest cas d'autoconsum, i no faci falta anar als bancs. Ho fem entre nosaltres mateixos. Aquesta és la idea. Gràcies.